Molt bon vespre de nou, les 8 i gairebé 52 minuts, i encetem aquests últims 30 minuts que ens queden de l'oposició té la paraula d'aquest dimarts 12 de desembre de 2023, i en aquests últims minuts el que ens toca és parlar amb la CUP Alternativa, que ja tenim aquí en Jordi. Bon vespre. Hola, molt bon vespre. En Jordi Casas. Començarem parlant de, entre cometes, del pressupost del proper 2024, que s'ha d'aprovar en el ple del dijous vinent, dia 21. Suposo que ja l'heu pogut veure. Tindrem una arribada a Nadal, diguem-ne, intensa. L'hem pogut veure, ja se'ns ha compartit primer el projecte. Avui hem tingut accés a tota la documentació. Hem començat a mirar-ho. No farem cap spoiler, entenc que... Esperarem en el ple, evidentment. Que no toca, i ja, la setmana que ve al ple, i ja l'any que ve en parlarem aquí, no? Exacte. Però bé, sí, evidentment és un ple molt important, no? Abordarem com el govern pretén distribuir tota la despesa per aquest primer any complet, no? d'aquest nou mandat de 2024. El que sí que ja ho va avançar l'equip de govern, per tant això no és spoiler, és que el pressupost sí que augmenta per al proper 2024. Sí. Bé, ens trobem davant d'un context de pressupostos expansius en general, no? Sabem que la liquidació d'aquest any passat, a causa de la inflació, no? De l'augment de preus, ha repercutit en un augment important de la recaptació de l'Estat, i per tant tot el que és l'aportació de l'Estat augmenta considerablement. També indirectament l'aportació que es fa des de la Diputació, etc. No? Per tant, és un context, és un fet general, no? En què ens trobem aquest any, i per tant bé, serà qüestió de mirar bé, no? com això es pretén invertir. Per tant, estarem pendents del pressupost, que com dic és el ple d'aquest mes de desembre. S'avança una setmana, per tant serà, com dèiem, el dia 21 a les 7. Exacte. I en el ple del passat 30 de novembre, un dels punts era l'aprovació per a l'exercici ja 2024 de la modificació de l'ordenança número 3, és a dir, l'ICIO, l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, que augmenta. Augmenta, i augmenta molt. Veiem com passa del 3% que hi havia al 4%. Això és un augment del 33,33%, un augment molt acusat, evidentment. I fins al màxim legal, no? El 4% és el topall màxim. Que és el màxim que permet. Nosaltres, en aquest cas, ens vam abstenir en aquest punt. Nosaltres, com hem dit i repetit, no estem en contra de l'actualització de tributs per sistema, no? També és veritat, i vaig fer una mica de broma en el ple, no? de que això, si ho haguéssim fet nosaltres, això hauria sigut a Venezuela, segurament. Potser nosaltres l'hauríem apujat, però no ens hauríem atrevit a pujar-lo tant. Però bé, és la decisió del govern, que té majoria. I bé, que l'abstenció ve pel fet de que això, d'entrada és un augment molt elevat, i sobretot bé, encara no sabem, com comentàvem fa un moment, no? Amb què pretén gastar-se el govern aquests diners, no? Per tant, és una pota important a l'hora de valorar també un increment d'impostos, com és el cas. I bé, sí que això vam fer una mica d'èmfasi, i el torno a fer, no? En la incoherència del govern, no? Dels partits de govern, la posició que tenen ara, i ho anem veient repetidament, amb la que havien tingut durant els anys en què van estar a l'oposició. A l'oposició, i el primer any en concret, no? Que hi va haver un augment de l'IBI, no? De la taxa d'escombraries, com és freqüent en aquest cas, en què es posaven les mans al cap, no? I en tot moment es van mostrar partidaris de la contenció. Nosaltres, en l'anterior govern, és veritat que ens vam trobar amb la irrupció de la Covid, i bé, totes les conseqüències, no? Per tant, sí que vam aplicar després de 2019 una política de contenció. Bé, no? Partint d'aquesta posició, veiem com ara el mes passat, amb la modificació de les ordenances, es va apujar
no només la taxa d'escombraries 9%, sinó també l'IBI de manera important, es van reduir bonificacions socials i ambientals, cosa doncs, que també és important i també marca línia política, i ara veiem doncs, aquest increment del 33% de l'ICO, no? Per tant, bé, és un fet que de moment ho han augmentat tot, no? Sí, exacte. Perquè el proper 2024 tocarà pagar més amb tot el que deies, no? Les escombraries, que aquest sí que ve donat pel tema de l'abocador. Sí. Que si vols parlem ara d'un moment de l'abocador de Solius, ja aquí som. Molt bé, sí, bé, l'abocador això donaria per molt, evidentment. Recordem que està clausurat, però sí que bé, que això es va portar a votació una moció d'Esquerra fa 2 plens, si no... el ple d'octubre. Si no recordo malament, en aquest sentit, o en aquell cas, vam destacar que no vam entendre el vot de l'equip de govern. Era una moció en què defensaven, bàsicament, que els costos de postclausura, que és el que està en joc, reclamar que els assumís l'Agència de Residus, el govern de la Generalitat, que es tingués en compte també les diferents aportacions que han fet en la història de l'abocador als diferents municipis, o sigui, que es comptabilitzés de manera que el cost que s'atribuís a cada municipi no fos el mateix, sinó que anés en relació a això, no? A la quantitat de rebuig que efectivament doncs, cada municipi havia abocat. Això clarament doncs, va en benefici de Llagostera, i és una situació en què ens podem trobar també, que no sigui just, no? El que s'acabi comptabilitzant. I bueno, després qüestions més de transparència, no? de fer un exercici per part del govern d'explicar quina és la situació, una audiència pública, i també doncs, que si en cas de que s'hi vulgui continuar donant terme alguna activitat, doncs, que això es fes una votació popular com vàries s'han fet doncs, o es van fer el passat mandat, no? Bé, en aquest cas l'equip de govern de Junts PSC van dir que tot i compartir els objectius bàsics d'aquesta moció doncs, hi votaven en contra perquè entenien que podia... Bueno, la veritat és que no ho vam entendre gaire, no? Però que podia d'alguna manera perjudicar la negociació, així, no? La feina que ja estaven fent. Nosaltres creiem que evidentment és el contrari, que era una moció perfectament oportuna. Tot el que sigui carregar-nos de força i posar l'interès de Llagostera doncs, sobre la taula doncs, hauria de ser positiu. I bé, només destacar en aquest sentit que segurament en parlarem més d'això perquè... No, Solius va per llarg i en parlarem... Sí, no, però també en relació a les mocions que... Que ara venen, que ara en parlarem, sí. Que teníem nosaltres, no?, en aquest últim ple. Però destacar que el govern en aquell cas tampoc no va voler negociar res, no? Nosaltres, per exemple, sí que amb Esquerra doncs, vam dir, ostres, hi haurien alguns punts que retocaríem, que no els veiem clars o que, bueno, creiem que es podrien millorar. Ens vam trobar, en vam parlar, no?, i ens van acceptar, doncs... o van fer un consens, vaja, no? Sobre la qüestió de Solius, sí que el que et comentaria també és que, bé, jo estic ara mateix, no?, sent diputat provincial a la Diputació de Girona, i és un tema que també s'hi va tractar, no? En aquest cas, doncs, una moció que havia sigut doncs, iniciativa del PSC, que anava una mica en la línia, no?, de la que es va presentar aquí, de la que aquí havia presentat a Esquerra. I bé, només destacar que vam defensar doncs, el mateix que defensem aquí, no?, que s'havia defensat també per part de... O sigui, estant al govern, no? De fet, el consorci que gestiona l'abocador durant el passat mandat va tenir com a presidents doncs, en David Parrón i l'Enric Ramionet, del nostre grup. I el que destaquem de tot plegat, perquè en el cas aquest de la Diputació de Girona es va acabar aprovant un text ambigu fruit de la negociació del PSC amb el govern que allà és de Junts i Esquerra, és que, ostres, nosaltres som els únics que estem veient que defensem el mateix a tot arreu. A tot arreu, vull dir, al municipi, en aquest cas doncs, a nivell de demarcació a la Diputació i també al Parlament, que també estem en contacte doncs, amb els diputats de la CUP allà per Girona, no? Que també doncs, han anat intentant insistir en això, amb el fet de que la postclausura s'ha d'assumir per part del govern. Més per posar-te en alguns exemples, però a Girona va ser la portaveu del govern d'Esquerra qui va dir que textualment que hi votaven a favor d'aquesta moció perquè finalment no incluïa o no explicitava, no, la postclausura, que és el tema del que estem parlant, la clausura
el govern ja està compromès a pagar-la, no? O en el cas d'això de Barcelona, va ser el PSC qui no va acceptar una moció és curiós, no? del diputat de la CUP, en Dani Cornellà, no? Sí. Per Girona, que també doncs, demanava que s'explicités això, i en aquest cas va ser el PSC qui no ho va acceptar. Per tant, doncs bé, reivindicar això, que nosaltres continuarem apretant en aquest sentit, defensant el mateix a tot arreu, i en definitiva, i en el cas de Llagostera, no? Que és el que més cal posar en valor, doncs bé, en aquest cas agrair molt a Esquerra el posicionament valent i en defensa del poble, i bé, doncs lamentar, no?, en aquest cas que Junts i PSC fessin aquest vot. Tot i estar d'acord amb la gran majoria de punts, que és el que van dir en el seu moment. Sí, això no s'entén gaire, però bé, va ser així. Parlarem de Solius, evidentment, encara molts mesos, això està clar, i veurem com acaba tot plegat. I ja que anem d'emocions, parlem de les que es van presentar en el ple del passat mes de novembre, el dia 30, l'últim dijous de mes. Una d'elles era vostra, per a la millora de la connexió d'autobús entre Llagostera i l'estació de tren de Caldes de Malavella. Aquesta sí que es va aprovar. Sí, aquesta sí, ho celebrem molt i ho agraïm, evidentment. Que aquesta hauria sigut especialment estrany que no s'aprovés. Sí, exacte. Però bé, evidentment s'ha d'agrair, aquí parlem d'un greuge, no? D'una anomalia, fins i tot podríem dir històrica, crònica, que és la mala connexió de transport públic entre Llagostera i Caldes, i en concret l'estació de Caldes. Tenim el tren, no? L'estació de tren de la R11 entre Barcelona i Portbou a 7 quilòmetres, i la freqüència que tenim de busos és molt petita. N'hi ha 2 o 3, com a molt. Sí. Algun dia crec que només n'hi ha un. Bueno, en tot cas és molt deficient, i fins i tot hem de dir que molt poc fiable, no? Hi ha vegades que no passen. Exacte. Hi ha gent que es queixa i diu, no, és que no ha passat el bus i no ha pogut agafar el tren. Exacte, sí. Això és lamentable, no pot ser. I més tenint en compte no només Llagostera, que evidentment ja justificaria doncs, unes freqüències correctes, sinó que és la connexió lògica amb tot el Baix Empordà Sud. O sigui, a l'estació de Caldes en fa ús gent de fins a Palafrugell, no? que hi van en cotxe. Tenim una bona connexió amb tota aquesta zona, amb desenes de milers de persones, no? Molt especialment amb Sant Feliu i Santa Cristina, no? I amb Girona, no? Bé, això seria la connexió aquesta lògica. Ara, doncs, per agafar el tren amb transport públic hem d'anar a Girona, però és que... Sí, per horaris de línies de bus, o vas a Girona o amb prou feines pots agafar el tren. Però és que la gent que ve de Palamós també, no? Llavors, estem parlant d'un petit tall, no?, per connectar, un esforç petit que segurament doncs, podria revertir amb molt d'impacte a nivell de dret a la mobilitat de la ciutadania i amb estalvi d'emissions, no? És evident. Per tant, el que fem amb aquesta moció és reivindicar un cop més, perquè el 2021 ja es va fer, a les autoritats competents, que són la Generalitat i l'ATM, doncs bé, que s'hi posi solució amb busos llançadora adaptats, com deies, als horaris de tren, i alhora també una altra pota, que és buscar la complicitat de tots aquests altres municipis que també estan afectats. En aquest sentit, això no ho vam dir, però tenim previst que la moció es pugui replicar a altres municipis? Sí, en municipis on hi tenim representació, i en tot cas, doncs bé, hi ha el compromís, diguem-ne, no?, de l'equip de govern també de buscar aquestes complicitats en els altres equips de govern. Perfecte. Llavors també vau presentar una segona moció, que aquesta ja venia del ple del mes d'octubre, va quedar sobre la taula. Sí. Que en aquest era el del desenvolupament d'un projecte municipal d'habitatge de lloguer per a l'emancipació juvenil. Exacte, sí. Aquesta moció, de fet, crec que el mes passat ja en vam parlar. Sí, exacte. És això, partint d'un compromís programàtic compartit per tots els grups. Nosaltres és clarament prioritari, però en principi es va entendre a la campanya electoral que ho era per tothom, de fet. La voluntat era de col·laborar, no? de proposar d'arrencar-ho, no? Per poder fer un projecte ambiciós que pogués tenir lloc abans de finalitzar l'actual mandat, que no anés a costa de l'actual
parc d'habitatge social temporal, i bé, i que es desenvolupés també de manera participativa, cosa que és lògica i que de fet està contemplada, no? Doncs en el pla de joventut actual. Sabem, no?, que són coses que evidentment són complexes, cares, que necessiten temps i que per tant, doncs, si es volen dur a bon port, s'ha de començar, doncs, això, amb temps i en previsió, no? Era una moció molt oberta, creiem, molt de mínims. Hi havia un punt que segurament és el que va fer que l'equip de govern, doncs, no la veiés bé, que era, doncs, que posàvem que s'habilités una partida pressupostària per a aquest pressupost de 2024. En cap cas la quantificàvem, no dèiem cap xifra, no? Però bé, era una moció, això, de mínims, oberta, i que alhora, com és evident pel fet que ens vam avenir a deixar-la sobre la taula, perquè l'equip de govern el mes passat havia dit que no havien tingut temps de negociar-la, no? És evident, doncs, que nosaltres teníem aquesta voluntat, no? Ens hi vam avenir de seguida i ens vam, doncs, emplaçar a parlar-ne. La veritat és que no ha sigut així, tampoc és que ens haguem quedat de braços creuats, o sigui, al cap d'una setmana jo vaig contactar amb el govern, se'ns va dir que se'ns diria alguna cosa per trobar-nos, no va ser així, no? Després ja, doncs, quan s'apropava la comissió informativa ja per aquest ple de novembre, doncs en vam tornar a parlar, se'ns va dir finalment que, bueno, una fórmula podria ser que se'ns passés una contraproposta, vam dir que fantàstic, tampoc va ser així, i per tant, doncs, ens vam tornar a trobar en el ple sense haver parlat res, no? I el que es va dir en el ple, bé, doncs és que finalment havien decidit, doncs, prendre una decisió a nivell intern i que aquesta decisió era que mantenien el vot contrari. Fa de mal explicar, no? Vull dir, el que sembla evident és que hi ha poca voluntat, perquè no és aquesta moció, i que a tots també se'ns pot passar, no? que puguem tenir molta feina i alguna cosa queda aparcada. Veiem un patró, no?, aquí, que és de rebutjar una mica per sistema determinades mocions. Ho hem vist amb altres d'Esquerra, potser en parlarem ara. Ja, en parlarem de la d'Esquerra, que van presentar també en aquest ple, no? Bé, creiem que és una mostra, un símptoma d'un tarannà que clarament no és el millor, no? L'oposició, les mocions són la principal eina que tenim per fer propostes, no? Per col·laborar de manera constructiva amb l'activitat municipal. Nosaltres, i això ho vaig remarcar al ple també, no?, hem optat per, almenys de moment, no?, aquestes primeres mocions que hem presentat, escollir mocions que pensem que podien, que poden ser, o sigui, generar amplis consensos, que vagin en la línia de poder arrencar compromisos del govern, no?, i en positiu, no?, que els ajudin també a desplegar, en aquest cas, fins i tot el seu programa. Això, la qüestió de l'habitatge per a gent jove forma part del mateix acord, no?, de govern. Una altra opció seria, doncs, presentar mocions, no?, en relació a qüestions que només tenim al nostre programa, no?, per exemple, o qüestions que, d'opinions que poguéssim pensar que segurament no serien compartides, per marcar una diferència, no? No és el que estem fent, no és el que hem fet, i per tant sobta quan es descarten aquestes propostes sense ni tan sols intentar-les negociar, no? De fet, sí que es va dir que es negociarà el que deies tu abans, al final no ha sigut així. Sí, és això, sobta, i bé, no podem fer més que lamentar-ho, i en aquest cas concret, doncs, evidentment, continuar insistint, no? He dit que és un compromís dels dos grups de l'equip de govern, apareix a l'acord de govern, i evidentment, doncs bé, això no es farà sol. Si la qüestió era el pressupost, doncs evidentment no es desenvoluparà un parc d'habitatge sense pressupost. L'única alternativa que se'm canvia el cap a mi és, no sé, optar per una solució d'ocupació, per exemple. No crec que sigui el cas. No crec que l'Ajuntament... No, oi? Però... No, en principi. Però bé, en tot cas, i en aquest sentit, i fora bromes, sí recordar, això ho veurem en aquest pressupost, la setmana vinent, però sí recordar que
el mandat anterior es va fer un esforç important a l'hora de comprar, en aquest cas també de llogar, i hi ha altres fórmules, però de comprar habitatge, i en aquest sentit recordar que hi ha subvencions importants per comprar habitatge, no? El mandat anterior, en el pressupost sempre es contemplaven 3 pisos, perquè és el màxim subvencionable, no? Era fins a 30.000 euros cada pis. Aquest any serà de 40.000 euros, és una subvenció de la Diputació, més 18.000 euros per reformar aquests pisos, no? Estem parlant de quantitats importants que val la pena tenir-ho molt en compte, no? No sabem mai, no? L'any passat no es van comprar 3 pisos per any, però els que es van comprar es va poder fer perquè hi havia aquesta previsió. Bé, és important que si es té al cap, no?, un projecte, en aquest cas d'habitatge per gent jove, i surt alguna oportunitat interessant, algun habitatge, no sé, de tanteig i retracte o d'algun banc, no?, com sol ser habitual, que pugui ser una oportunitat, doncs bé, podem perdre aquesta opció. De fet, a Llagostera habitatges no n'hi ha? La gent no troba pisos de lloguer? No, la situació és molt greu. O sigui, ho hem dit molts cops, que durant els últims 4 anys vam avançar molt, perquè partíem d'un parc pràcticament inexistent i doncs en vam consolidar un adreçat, no?, la primera prioritat, que era atendre l'emergència social, que n'hi havia i molta, però continua sent un problema molt greu, i que és evident que l'Ajuntament sol no resoldrà, no? Aquí estem parlant del mercat immobiliari, de l'augment disparat ara mateix i durant els últims temps dels preus del lloguer, tot l'impacte del turisme, etc. L'Ajuntament sol no ho pot resoldre, però sí que pot marcar la diferència, sí que pot fer molt. I ja que estem parlant d'habitatge, abans de passar a l'altra moció que hi havia en el ple, en el torn de pregs i preguntes sé que vares comentar que per què no es convocava la comissió d'habitatge. Sí, exacte. Aquesta comissió és una comissió, es diu Comissió d'Avaluació i Seguiment, diria. És una comissió que està establerta a nivell reglamentari, que és l'encarregada de fer el seguiment dels casos més greus, no?, a prioritzar, diguem-ne, no?, en cas de tenir algun pis disponible, però també de fer tot el seguiment dels pisos que estan cedits a famílies. És la responsable d'atorgar llicències, no?, de decidir que s'atorgui aquesta llicència, que acaba passant després per un decret d'alcaldia, i també de fer tot el seguiment dels pisos que estan amb gent, no? També per renovar les llicències si cal, etc. Això és una àrea, la d'habitatge, molt complexa, que té situacions de vulnerabilitat, molta complexitat, no? I bé, aquesta comissió està formada bàsicament per els àmbits, els serveis d'habitatge i per als serveis socials també. No només això, sinó que per la part política, a banda dels regidors responsables, també està establert que hi hagi l'oposició amb veu i sense vot. No? Això es va decidir així, es va decidir de manera conjunta el mandat anterior, govern i oposició, per un criteri de màxima transparència. I bé, està establert així. Clar, és una comissió que s'hauria de reunir regularment, no?, per poder tenir un bon control de tot això, no? I el que ens trobem és que des de l'anterior mandat no es reuneix. Llavors sabem que hi ha casos en què les llicències han caducat, no? I que per tant es poden donar situacions de certa irregularitat. Sabem que hi ha hagut alguns desnonaments durant aquests mesos. Les informacions que hem tingut han sigut perquè les hem preguntat directament o perquè ens han arribat per altres vies, no?, un cas de gent afectada. Bé, creiem que és evident que aquesta comissió s'ha de reunir i ha de mantenir una periodicitat raonable. Llavors això hi hem anat comentant també, i finalment en aquest ple també ho vaig treure, i en aquest sentit, bé, l'alcalde, que és també el regidor d'habitatge, es va comprometre a que abans d'acabar l'any es reuniria. És veritat que som a dia 12 i no se'ns ha convocat, però bé, esperem que de manera imminent es convoqui aquesta comissió.
I aquests últims 5 minuts que ens queden anirem a parlar de l'última moció. He parlat molt, no veig? Sí. Ara estava mirant, jo m'havia despistat, no? Estava mirant el rellotge i ara veig que són i 16. Ens queden 4 minutets, podem allargar, també no passa res. Parlar de l'última moció, que en aquest cas la va presentar el grup d'Esquerra, n'hem parlat evidentment ara amb ells, i ara parlarem amb vosaltres amb la CUP, que era en relació a la creació d'un mapa de refugis climàtics, una altra moció que no es va aprovar, amb el vot contrari per part de l'equip de govern. Sí, una mica en la línia que comentàvem, d'aquestes mocions que, almenys sense haver fet l'intent potser de veure si era possible un consens, no? Doncs que es descarten. Bé, nosaltres la vam agrair, ens semblava oportuna, i vam votar-hi a favor. Es tractava d'intentar establir, no? de manera consensuada aquesta xarxa, no? de refugis climàtics, i també els protocols d'actuació en casos sobretot d'onada de calor, no? Que sens dubte és un problema que tenim a sobre, ho hem vist aquest mateix any i ho estem veient ara aquest mes de desembre, que no fa fred. Exacte, i que no pot ser una altra cosa que sabem que és una qüestió crònica i que empitjorarà, no? Això és una qüestió que es havia treballat a nivell del PAESC supramunicipal. Sabem que el PAESC és el pla, no? que tant a nivell municipal com supramunicipal defineix les polítiques a desenvolupar a nivell d'energia i d'adaptació i mitigació climàtica. I estava previst que diria que entre 2024 i 2025, ho dic de memòria ara, però que diferents qüestions es definissin, i una era aquesta, no? la xarxa de refugis climàtics. Per tant, la moció d'Esquerra anava en aquesta línia, no? De fet ho establia per aquest any vinent. Seria una manera de donar-hi una mica de pressa, no? I de que fos una realitat. Al final, el que va defensar el govern és que ja havien fet un protocol, no? I que aquest ja servia i que per tant que no tenia sentit. Sí que jo vaig demanar la qüestió de com estava aquest PAESC, no? És un element molt important a banda perquè la definició de qüestions com aquestes també a l'hora de poder accedir a subvencions, no? I bé, se'ns va dir que es demanaria i que se'ns en informaria. Veurem. En tot cas, de moment, lamentar això, pensem que hauria sigut una bona oportunitat per definir conjuntament aquesta qüestió, i també són qüestions que creiem que és bo treure-les de la polèmica, no? I per tant, si es defineix una cosa conjuntament i al marge de quins siguin els governs futurs, no? Ja està fet i podem anar a per altres coses. Exacte. Doncs ho deixarem aquí, són les 9 i gairebé 20 minuts, per tant hem exhaurit aquests 30 minuts que tenim cada mes. Moltes gràcies. Ens retrobem l'any vinent, el 2024, és a dir, d'aquí res, el proper 9 de gener, amb una nova edició de l'Oposició té la paraula. Moltes gràcies, bones festes. Doncs bones festes. Doncs nosaltres ho deixem aquí, com dic, els pròxims programes. El següent serà, evidentment, l'equip de govern respon, que no serà l'últim dimarts de mes, sinó que serà el penúltim dimarts, és a dir, dimarts de la setmana vinent, 19 de desembre. I pel que fa a l'Oposició té la paraula, com deia, el dia 9 de gener, aquest sí, com sempre, com cada segon dimarts de mes, i tots els programes a partir de les 8 i 10 del vespre. Qui us ha parlat l'Enric Sánchez, del control de so l'Albert Coll, que passeu bona nit i fins la propera.